nova mobilitat. Amb el suport de Fulls d'Enginyeria d'Enginyers Industrials de Catalunya. Benvinguts a la nova mobilitat. Avui al capítol 83 amb en Daniel Gratacós. Luis, com estàs? ¿Qué tal, qué tal? Hola, Dani. Què tal? Bon dia, com estem? ¿Qué tal? Ostres, connexions aquí Alemanya, Barcelona, Regne Unit i avui, Dani, fliparàs perquè avui parlaré català amb tu, que ens coneixem de fa anys i no hem parlat mai català, avui català full. Perfecte, em sembla molt bé. Sí. Què tal, com estàs, Dani? Molt bé, la veritat és que molt bé, no em puc queixar. Sí, eh? Oye, para la gent que no et coneix, qui és el Dani Gratacós? Per què Motorsport? Per què ara Dacia? Què has fet amb tot? Perquè jo crec que tot comença que el meu pare no veia futbol a la tele, sinó que veia motos i cotxes. I aleshores això ja des de petit em va enganxar, no? També feia alguna mica de ral·lis històrics i coses aquestes sempre. Sempre hi havia cotxes raros per casa. I des de petit vaig pensar que jo això era el que volia viure. I així va ser una mica. Vaig fer enginyeria, vaig començar a fer campionat d'Espanya GTs, coses Fórmula 3 i coses aquestes, i a poc vaig començar a dedicar a això, fer de la meva vida pendent de motosport, no? I fet Fórmula 2, hem guanyat el campionat de Fórmula 2, el Mundial de Fórmula 3 amb Daniel Tictum, després va haver una època, vaig fer el DTM amb Mercedes, vaig conèixer un senyor que es deia Carlos Sainz, vaig fer enginyer el seu fill, vaig començar fent d'enginyer el seu fill, de Carlitos de Júnior, vam fer un parell de temporades i després el pare, quan se'n va anar al Dakar, va dir, vull que siguis el meu enginyer. Jo no havia fet res d'off-road i va començar la meva història amb el Dakar. Amb això vaig fer 3 anys a Peugeot, amb un projecte de Dakar de Peugeot, després també vaig parar 3 anys de motosport, pensava que podria viure sense. Vaig fer de director tècnic de Silence amb motos elèctriques, però després em van tornar a trucar per tornar al Dakar amb Audi. Carlos em va dir que hi havia un projecte molt maco amb Audi, amb un cotxe electrificat, ja parlarem si és elèctric o no elèctric, i aquí després vaig ja tornar a començar amb Dacia, un altre projecte cap al Dakar. Sembla que estic ara una mica encaixat en aquest món d'off-road, però realment vinc de circuits i m'agrada tot el que sigui motosport, la veritat. I sempre des de la part del disseny, no, Dani? O sigui, no has estat mai pilot, diguem-ne? No pilot, però és més des de la part d'execució a pista, com si diguéssim, no? Sempre tenim el departament de disseny, que és el que dissenya el producte, sí, amb els inputs que tenen, òbviament, i després nosaltres optimitzem aquest producte en pista, és a dir, l'evolucionem, l'adaptem al pilot, l'adaptem a les condicions de pista. És una mica, diríem que hi ha 2 parts, que és la de disseny pur, que és el que es fan el DIO, el Design Office, que diem, i després hi ha el que seria l'execució en pista, no? I estic més en aquesta branca. Després, òbviament, totes les necessitats que es generen d'execució en pista, de performance o de reliability, tot això es torna a enviar al departament de disseny per refer peces i evolucionar el producte. Molt bé. D'on ets tu, Dani? Soc de Barcelona, tota la vida. De Barcelona? De Barcelona. Ara no, ara per un projecte, això, doncs, m'he traslladat a Anglaterra, tinc 3 fills, una dona molt maca que ho aguanta tot, i va sortir l'opció, sempre sortien opcions de treballar fora, però sempre era una mica, hi havia alguna trampa, no? Aleshores, a Anglaterra em costava pel tema d'idiomes, parlo 5 idiomes, però l'alemany costa una mica, i a França va ser una època que també per temes personals ens havíem de quedar a Barcelona, i aquí va sortir l'opció de venir a viure 3 anys a Anglaterra com a projecte. Els fills tenien una edat molt bona i vam decidir d'aquests 3 anys passar-los aquí a Anglaterra. Molt bé. Avui Barcelona està com Anglaterra, o sigui que... Com el desert del Sàhara, no? Sí. Hi ha una miqueta la pols del Sàhara, que m'han dit, a Barcelona. Sí, ha arribat fins aquí. Sí, Déu-n'hi-do. Dani, una pregunta de tot això. Després tornarem una mica
ara he pensat, fa anys el Motorsport era com el laboratori per a després anar-hi al carrer, no?, amb els cotxes. Creus que a dia d'avui es continua fent això o ja és una mica més show i és una mica diferent? Jo et diria que vivim més del màrqueting que l'I+D, no?, a dia d'avui. Igual a Fórmula 1 sí que et poden dir que hi ha algunes coses, que hi ha unes tendències, etc. Nosaltres, jo crec que el motorsport en si, en general, avui en dia ja és més màrqueting que una altra cosa, no? És vendre un producte i, com deia, no sé, el gran Henry Ford, race on Sunday, sell on Monday, no? I és així. Dacia el que ha fet és intentar, com a exemple de l'última marca amb la que he treballat, és intentar fer que la imatge de Dacia estigui lligada a algo que sigui innovador, modern, jove, robust. Aleshores, la forma de vendre una mica més ràpid o una mica millor és dir, doncs anem a fer un rally que tingui aquestes qualitats o que representin aquestes qualitats i guanyar-ho, no? I una mica també el que va passar amb Audi, no? Audi va venir aquí i va dir, hòstia, la gent no té confiança en el cotxe elèctric. Com podem donar-li confiança? Hòstia, doncs fem un rally, el rally més dur del món, el farem amb un cotxe electrificat, no? Era un híbrid en sèrie i també era màrqueting pur i dur, no? Anem a demostrar a tothom que un cotxe elèctric pot guanyar el Dakar. Aleshores, a dia d'avui crec que és més màrqueting que I+D. Audi no té cap híbrid en sèrie al mercat, no? Vull dir, no és... No que jo sàpiga. Exacte, jo que no ho sàpiga, però sí que és veritat que quan va projectar, Audi va començar el projecte, estem parlant de fa 6 anys, doncs era una mica el boom de donar confiança al mercat del que pot fer arribar a fer un cotxe elèctric, no? I per les condicions de la cursa havia de ser un híbrid en sèrie, però ells com a cotxe de carrer encara no tenen cap. Però bueno, era un mix de màrqueting i tecnologia. I tecnologia, clar. Què has après de... Perdó, Martí, digues. Que dic, has vist diverses tecnologies, justament parlant de tecnologies, n'has vist diverses, no? Vull dir, no només t'has dedicat al motor de combustió pur i dur, com si diguéssim, sinó que has vist aquesta opció d'Audi. No sé si has vist altres opcions d'electrificació, híbrids, hidrògens, històries així. Com canvia la teva manera de treballar, depenent del powertrain o depenent de les... Sí, jo soc un petrolhead dels durs, no? Però he de reconèixer que quan veus la tecnologia elèctrica i veus el que es pot fer i on pot arribar, o sigui, estem parlant que en 10 anys han posat contra les cordes el motor de combustió, no? És a dir, hòstia, alguna tecnologia que porta 100 anys i arriba una nova tecnologia i en 10 anys fa coses molt millors, és més lleugera, és més potent, només té un contra, diríem, avui en dia, no? I crec que la part elèctrica és molt, molt, molt interessant. Òbviament no fa soroll, no? Té coses que li agrada molt al motorsport, et dirà, hòstia, no és el mateix. En quant a tecnologia i en quant a treball de la part enginyeria, és molt més interessant, infinitament més interessant, no? Jo crec que té un futur increïble i té un potencial increïble. O sigui, com la tecnologia a dia d'avui és el més revolucionari amb el que he treballat en 25 anys. Que guai. I veus al futur un mix entre combustió i elèctric? Ho veus tot elèctric? Ho veus... Com ho veus? Potser un mix, no? O què? Jo crec que no... O sigui, tothom blanc o tothom negre mai ha funcionat, no? Crec que aquí hi ha coses molt interessants d'una tecnologia, coses molt interessants de l'altra i que un mix serà el perfecte. Hi ha gent que necessitarà un elèctric del dia a dia, hi ha gent que no necessitarà un elèctric per lo que sigui. No es pot, jo crec que no podem obligar a fer una tecnologia o una altra, no? Jo crec que ja comença a ser interessant la simbiosi, la forma de viure, de conviure les dues tecnologies. He tingut cotxe a combustió, cotxe híbrid i cotxe elèctric i cada un m'ha servit el dia pel que necessitava, no? I crec que és així on no es pot imposar una tecnologia, però sí que està bé que puguin viure totes juntes i
i agafar el que necessites en el moment que necessites. No crec que s'hagi d'imposar. Molt bé. Sí, sí. En canvi, el que és el motorsport, també hi ha categories diferents, no? Vull dir, hi ha una Fórmula 1, per exemple, amb motor de combustió híbrid, ara, al cap i a la fi, són híbrids també, no? Hi ha una Fórmula E que sembla que encara no ha arrencat del tot, no? No té la mateixa audiència, no té el mateix seguiment. Sí, és un tema històric. El Fórmula 1 històricament s'ha venut molt i ha venut molt bé i ara tendeix a anar el que deies, no? Un híbrid elèctric combustió i va aparèixer fa uns anys una Fórmula E que es diu una Fórmula E que és només elèctrica, que la gent deia això no durarà molt, no? Perquè no hi ha interès de màrqueting, però sembla que al revés, que està agafant bastant tracció, està durant més del que la gent esperava, la tecnologia que utilitzen és molt interessant, o sigui, la veritat és que del punt de vista tècnic, justament ahir sopava amb un dels enginyers que està fent Fórmula E aquí i justament des del part d'enginyeria és superinteressant, no? Perquè tens gestió de frenades, gestió del tema energètic, fas gestió de transmissió del tema de repartiment d'aparell, o sigui, coses que ja havíem vist a l'Audi i que del punt de vista d'enginyeria són més interessants del que es treballava fins ara amb un motor de combustió. Què has après en estos anys del món del motorsport a la teva vida diària? Què t'ha ensenyat? Què m'ha ensenyat? M'ha ensenyat... O sigui, el motorsport va a una altra velocitat. Vull dir, jo necessito una peça i segurament demà al matí la tingui. Saps el que vull dir? O sigui, és una que quan vaig passar a l'automoció a estàndard, com diguéssim, és el que em va faltar una mica la dinàmica aquesta. Que el motorsport m'ha donat agilitat de pensament, de visió, les coses s'han de fer ara o s'han d'estar per demà i això és un altre món, és paral·lel, jo crec que és paral·lel, perquè una vegada passes a un món com deus treballar tu, Martí, que he treballat uns anys, que òbviament necessita té uns altres requeriments, perquè no pots agafar una bateria i que l'aprovi el client i si va bé, i si no, doncs ja la modificarem, no? No només és una bateria per un client, sinó que són milers o milions de clients, no? Correcte. Vull dir, aquí tenim una mica el marge de, hòstia, doncs muntem això, a veure si funciona, teòricament funciona, però anem a provar a veure si funciona. I si funciona bé, i si no funciona, doncs ja farem ajustos perquè funcioni. O sigui, aquesta velocitat, aquesta reacció i aquesta mentalitat només la pots aplicar al motorsport, perquè entenc que quan has de vendre un producte no ha de fallar. Jo si el meu cotxe un dia quan vagi a sortir al matí no arranca, bueno, mataré algú, no? Però el cotxe de carrera, si un matí no arranca, doncs ja ens ho farem per sortir endavant. O sigui que sí. Aquesta és més una mentalitat de buscar solucions més que problemes i trobar les solucions ràpides. Això m'ha ajudat en la vida. Sí, això vol dir que l'adrenalina no només la viu el pilot quan està corrent, sinó també la viviu vosaltres el dia a dia. Totalment. No? Totalment. O sigui, ens manté això. Fem motorsport per passió i per l'adrenalina que genera, no per calés ni pel temps que estem a casa ni per altres coses. Vull dir, és molt passional, molt, molt passional. I justament, vull dir, abans parlaves de la teva família que et segueix, vull dir, si parlem de work-life balance i motorsport és una mica difícil de combinar, no? Vull dir, hi ha caps de setmana on pots desconnectar completament, si no hi ha cursa, se suposa? És molt difícil de compaginar. A dia d'avui començo a entendre que hi ha d'haver un work balance, no? Un work amb el family day. I crec que amb les noves generacions és una mica les noves generacions comencen a entendre que la vida no és només feina i només... Vull dir, que crec que les nostres pares i els nostres avis tenien un altre diferent ritme de vida i una altra filosofia de vida, no? I crec que això comencem a veure nosaltres que la vida no va de treballar i de dedicar-li, sinó de tenir una vida i treballar per poder viure, no? I el motorsport en aquest sentit, per això deia abans que és molt passional perquè tens molts caps de setmana fora, vull dir, passes molts dies fora, les condicions de feina, òbviament, són complicades, dorms poc, hi ha molt d'estrès, és una sèrie de condicions que compliquen.
i cada vegada sí que és veritat que em vaig fent una mica més gran i vaig entenent també del meu punt de vista de que el que vull és estar més amb temps en família, o sigui, començo a valorar altres coses que abans no es valoraven tant, o quan ets jove valores diferentment, no? I és complicat, i Fórmula 1 comença també a entendre-ho, començant a entendre que tants de caps de setmana no poden estar fora i comencen a fer 2 equips, amb la qual tenir 2 equips per tenir una mica més de balanç familiar. Si poguessis fer alguna disciplina dins del motorsport que no hagis fet, quina seria? Em sembla que l'únic que em falta és Fórmula 1. Fórmula 1 i Le Mans. Fórmula 1 vaig tenir 2 ofertes i no van arribar en un moment que crec que personalment m'enquadraven, no? I crec també que Fórmula 1 és un tipus de vida que és... O sigui, jo ja li dedico molt de temps. Fórmula 1 és full time. Encara seria més. Exacte, seria un step més. Ara ja et dic, ara estem començant a baixar, però fins fa res eren... Bueno, ara encara són 24 o 25 caps de setmana, no? O sigui, això és mig any de caps de setmana. Sobretot, el complicat aquí és que quan tu treballes el cap de setmana, que és quan la gent té festa. No és que treballis... O sigui, si les curses fossin dimecres seria ideal, o dijous, no? Perquè treballaries entre setmana i cap de setmana. Però no és així, és un espectacle, s'ha de vendre i es pot vendre el cap de setmana. I això és el que complica el balanç de la vida. Però vol dir això... Digues, perdona. Perdona, Daniel, però vol dir això que, o sigui, tu treballes de dilluns a divendres a la pista preparant-te i el cap de setmana, a més? No hi ha allò de dir, bueno, doncs si treballes el cap de setmana, dilluns i dimarts te'ls agafes de festa. Sí, òbviament ja comença a haver nivells d'aquests de... Però hi ha mesos que sí que he de treballar de dilluns a divendres i a cap setmana me'n vaig a les curses, no? I hi ha mesos que no, amb el qual igual treballo de dilluns a dijous i divendres m'agafo festa. Tenim una certa... Una mica de flexibilitat. Sí, de flexibilitat, però com cada cop hi ha més carreres i la gent vol veure més carreres, hi ha més... O sigui, això ens afecta a nosaltres directament, perquè més curses vol dir que nosaltres tenim menys temps lliure. I és l'equilibri que li falta a una feina així. I què deies? Que a més, Lluís, amb la pregunta de quines disciplines et faltarien, les 2 rodes també les has viscut, entenc, el MotoGP? No, 2 rodes no m'atrau molt. Sí que m'atrau molt perquè tècnicament sempre tenim certa curiositat, no? Com un tècnic dedicat a motorsport sempre tens la curiositat de, ostres, com funcionaria això amb les motos? O com ho fan? I a vegades tinc molts companys que estan en motos i parles amb ells i quan vas a sopar amb ells són preguntes tècniques i, hòstia, i això com ho feu? I vosaltres? I els problemes que tenen i que nosaltres tenim. I això és molt interessant. Però, desgraciadament, o per sort, no sé com dir-li, sempre hi ha hagut més recursos a les 4 rodes, no? A les 4 rodes sempre hem disposat de més pressupost, de més tècnics, de més mitjans. Sempre hi ha hagut més calés, no? I aleshores, des del punt de vista tècnic, és més interessant les 4 rodes perquè tens més mitjans. Sembla ara que les 2 rodes comencen a posar molts mitjans i la part tècnica comença a ser més interessant, no? Però també és veritat que les motos depenen més del pilot. Si tens un bon pilot, et pot gestionar la moto d'una forma, perquè si es penja així o es penja allà, ja et gestiona, el repartiment de pesos és diferent, o sigui, depens més del pilot en aquest sentit. I és que tu, Dani, que els últims anys has fet Dakar, a mi la moto de Dakar em sembla una bogeria. Jo crec que quan estàs allà, no, i veus a la gent... Clar, tu estàs més en el vivac, no, i preparant i fent i tal, no? Però, hòstia, o sigui, veure els cotxes és molt impressionant, però veure les motos és... No? Com... Uah! Estan fent diferents al motard de Dakar, o sigui, aquells surten cada matí amb respecte perquè no saben si tornaran, vull dir, és algo complicat que jo he parlat moltes vegades, tenia de pilot Stefan Peter Hansel, que és el Dakar, i a vegades em deia, hòstia, és que el tema de les motos al Dakar és complicat, perquè dius, jo no vull ser team manager perquè agafes certa familiaritat amb la gent que després no saps si el dia següent les veuràs. I m'ho va dir així,
En la meva època, diu, hi havia 12 etapes o 15 i sabies que una hauries d'apretar una mica més per marcar la diferència, perquè no sé què, i amb això ja tenies mig guanyat de gara. Diu, avui en dia surten tots els dies al 100%, I no hi ha marge. I em va marcar molt això que em va dir. Per això dius que de les motos millor que no? Bueno, les motos no, vull dir, és més la part tècnica, no m'atrau, però no tant com les cotxes. M'atrau molt, però no. Ara parlàvem... Digues, Luis, que sempre t'interrompeixo. Tu, no, a la volta. Hauríem de fer allò... Demano la tanda. No, justament parlàvem també de la intensitat d'aquest tipus de feines, no? I ara estava pensant, bueno, doncs, amb l'arribada de la intel·ligència artificial potser hi haurà molts processos, moltes coses que potser es podran fer una mica més ràpid i llavors podràs dir, bueno, doncs són les 5 de la tarda, me'n vaig a casa. Bona nit, fins tarda. És així? És així? No, el problema és que ens farà la feina, però trobarem unes altres, no? Trobarem altres per dedicar-li més hores. No, aquest tema és bastant interessant perquè sí que és veritat que, de fet, aquí ens han dit perquè no pensem què podem aplicar i ens estan sortint moltes coses molt interessants d'això, el que dius, sobretot el que dius d'estalviar moltes hores de picar, no? Que és el que realment igual, segur que ens ajuda molt. No? Han sortit 3 o 4 idees molt interessants per començar i jo sé que Fórmula 1 estan aplicant ja moltes d'estratègia. És un món molt, molt, molt interessant i que jo crec que trobarem moltes coses a fer i ens trauran feina, però ens generaran una altra, segur. Segur que ens generaran unes... Però entenc que encara no l'esteu començant a aplicar, però encara no és allò que diguéssiu, ja ho teniu completament integrat, sinó de mica en mica, no? No, exacte, és mica en mica. Perquè el que nosaltres pensem és una mica d'ensenyar una màquina a fer certes coses que nosaltres tenim les eines, tenim els datos, però igual hem de saber com canalitzar això perquè sigui algo que podem treure molta informació ràpida, no? I és el que estem... A dia d'avui estem plantejant què fem, què és el més interessant a fer i com ho fem, no? Però encara no està aplicat. Més enllà de que, la veritat, he agafat amb el xat GPT i coses d'aquestes, hem començat a llançar-li coses, preguntes i coses d'estadística i coses d'anàlisis i sense saber res ja m'ha començat a donar respostes curioses, no? Que dius, hòstia, ben pensat, no? O thinking out of the box completely, no? Hòstia, aquest tio que no sap res, però l'approach que li ha fet és completament diferent. És interessant. És interessant, és molt interessant. Molt bé. Això és potent. Oye, Dani, al podcast que es diu La nova mobilitat, no? Si tens que pensar algo del nova mobilitat, què surt al teu cap? Pregunta filosòfica. No, la nova mobilitat, hòstia, jo crec que el primer és adaptar-se a les noves tecnologies. Les noves tecnologies que ens estan sortint, o sigui, les elèctriques, la híbrida, la nostra nova mobilitat serà adaptar-se a això i després serà adaptar-lo a les situacions, no? O sigui, tenir cotxes autònoms a mig de la ciutat o fora de la ciutat és algo, jo crec que és brillant, tenir un taxi sense conductor, amb respecte, però vull dir, o el metro. El metro, com és que el metro l'ha de portar una persona, no? Aleshores, la nova mobilitat és adaptar-se a les noves tecnologies i treure-li profit. I és això, si abans et compraves una casa fora de Barcelona perquè tenies que anar a la feina i la feina et requeria temps, però si ara puges un cotxe i el cotxe et porta i tu pots treballar, hòstia, això ja canvia la mobilitat completa i una casa a Barcelona no ha de costar tant perquè la forma de moure serà diferent. Aleshores, jo crec que la nova mobilitat és com adaptem les noves tecnologies i com ens adaptem a les noves tecnologies per fer la mobilitat millor i més eficaç, perquè sempre hi haurà gent que els agrada anar en un cotxe descapotable pel cap de setmana per anar a fer una paella, això serà maquíssim, no? Però jo crec que sobretot la paella, independentment de si vas amb un cotxe descapotable, amb un cotxe elèctric, cotxe de benzina, és igual, però la paella que no falti. No,
I això era algo que em deia un dels meus jefes, em va dir, perquè un dia li vas dir, hòstia, les cotxes de curses, els cotxes de carrera sempre existiran, em va dir, tu pensa que els cavalls de curses encara existeixen i fa molts anys que no anem amb cavalls. Jo tens raó. O sigui, això em va dir i em va quedar també bastant marcat. És bona aquesta. Sí, molt bona. I em crec que la nova mobilitat és adaptar les tecnologies pel nostre servei per fer-lo més simple perquè sigui la mobilitat sigui molt menys estressant. Portar un cotxe elèctric, no sé si hi ha tothom que ho escolta aquí ho ha provat o no, però jo ho he provat i vas més tranquil, vas més relaxat. Més, o sigui, no hi ha sorolls, no hi ha vibracions, no sé. O sigui, parar... No canvia de marxa, no? Exacte, o sigui, té tantes coses bones que per anar d'un punt A a un punt B és el millor cotxe que hi ha i ningú m'ho pot... Bueno, sí, portar... No, és que he de fer 400 quilòmetres. Quantes vegades faràs 400 quilòmetres sense parar? Vull dir, o sigui, un parell de vegades a l'any fas un viatge, no sé què, però ja avui en dia ja parar-se en 20 minuts està recarregat, vull dir que sí. Molt bé. I és veritat, que és molt relaxant, conduir un elèctric, És canviar totalment, jo me'n recordo fa, no sé, 2 anys o així, vaig agafar un Polestar. Vàrem gravar un Polestar i recordo que la meva mare estava aquí a Barcelona i va ser com, ven mami i tal, donem una volta aquí, anem cap allà, no sé què teníem que fer. I la meva mare em va dir, hosti, quina pau, o sigui, tràfic, soroll a fora, però dintre era com, un Polestar també aïllat, de disseny, era com molt maco tot, i era com, uah, quina pau, o sigui, fora, sí, n'hi ha molt de tot, i aquí dintre és com, sí, la veritat que l'elèctric té això. Oye, Dani, parlant de l'elèctric i la mobilitat, seria per exemple, un somni per a tu, un cotxe autònom per anar a la feina o quina seria una cosa maca que diguessis, hosti, això estaria collonut? Fa uns anys em va dir, la meva dona va dir, imagina que ens toca la loteria. A tu què t'agradaria? Una de les coses que t'agradaria jo, m'encantaria portar xòfer. Va dir, tu? Tu? Jo, hòstia, això d'anar darrere, assegut, fent el que vull fer, llegint, que em portin, saps? O sigui, l'altra cosa, tornem una mateix també a la paella el diumenge, no? A la paella el diumenge conduiré jo, no? Però el dia a dia... El dia a dia, clar. Hòstia, són luxes que m'encantaria. No, molt bé. Hòstia. És una bona manera de fer-ho. Què et sembla, Lluís? Passem al qüestionari? Sí, i tant. Mira, espera que hi ha hores que tenim en Miquel aquí, a la una. El qüestionari. Normalment hi fem 3 preguntes, són relativament típiques, però ja anaven una miqueta per aquí, la nova mobilitat. I sobretot, la primera de totes és una miqueta, si tens alguna opinió una mica controvertida. Ara que parlaves del motorsport, diu, d'aquí a 100 anys encara hi hauran cotxes de motorsport, encara que estiguem volant, no? Encara que sigui una qüestió nostàlgica o no sé, idea. Sí. Això jo crec que segur que és el que dèiem dels cotxes, els cavalls de curses, no? Que encara hi ha curses i no anem en cotxes de cavalls i són coses. I controvertida sempre és una mica la meva... fer entendre a la gent que la combustió i l'elèctric no és una que estiguin en contra, no? És que cada cosa té el seu espai, les seves necessitats i els seus requeriments. Hi havia una persona de màrqueting de UK que va fer un petit vídeo que va dir, hòstia, imagineu-vos que la revolució hagués estat al revés, és a dir, que nosaltres haguéssim anat sempre amb el nostre cotxe elèctric i va un tio alemany i et diu, alemany va li posar alemany perquè no sé per què, però va dir, tinc una nova idea. Tinc una nova idea i tots, què? Hòstia, doncs un motor de petites que portarem un depòsit de benzina sota el cul i tindrà petites explosions al motor i generarà un parell, però el parell no està molt bé a totes les curves, a tot el moment, aleshores ja ficarem una caixa de canvis que tindrà un manteniment que... I, hòstia, i quins positius té? Bueno, es pot carregar allà a casa? No, home, no, a casa no. Haurem d'anar a un lloc que posaràs benzina, que a més et vendran cafès i patates i no sé què, però no fa soroll? No, hòstia, fa un soroll que flipa. I no contamina? Oh, sí, surt un fum negre per darrere però... I aleshores, què té de bo? No, que podràs carregar molt ràpid i anar molt lluny.
Ah, vale. Vull dir que li donava... I pensat així, que el tio ho va vendre molt bé i que li dona la volta i diu, hòstia, té raó, o sigui, no té cap sentit el cotxe a combustió, no? És molt bo perquè és molt ben explicat. Hòstia. I tot i així segueix movent passions, no? El motor de combustió. I seguirà movent passions, això és seguirà movent passions. Molt bé. Ens passem a la segona pregunta, que és un consell de carrera professional. És a dir, per arribar a fer aquesta feina que estàs fent tu, què li recomanaries a algú que digui, ostres, doncs a mi m'agradaria treballar al motoresport i tal? Ja que tenir passió ha de ser determinat, vull dir, si vol algú que ho segueixi fins que ho aconsegueixi, i s'ha de saber adaptar ràpid als canvis. No ha de ser gent que s'ha d'adaptar ràpid a les necessitats, als canvis, als problemes, a tot això. Molt bé. I l'última, Lluís, que diem... qüestió del motorsport. Catalunya té molta passió per al motorsport. Molta. En canvi, estem veient doncs, que sembla ser doncs, que la Fórmula 1 se n'anirà cap a Madrid. Tota aquesta colla d'equips de motorsport estan sobretot al Regne Unit, potser alguns parlaves de França, Alemanya... A Catalunya potser falta alguna cosa més perquè tiri endavant. Com veus l'estat del motorsport a Catalunya? És una llàstima, perquè, com dius, és molt passional, a més a Catalunya, saps? Sempre el Rally de Catalunya, Montmeló, Fórmula 1, sempre hi ha hagut i hi ha encara molta passió a Catalunya del motorsport. L'únic és com molt residual o molt petit i no et permet generar una empresa al voltant saps? O serveis al voltant del motorsport. És la llàstima, la majoria dels companys que fem motorsport acabem treballant per equips anglesos, alemanys, francesos i és una llàstima que més a Catalunya, perquè hi ha molts professionals catalans treballant a BMW, treballant a Audi, sempre que vaig a un equip em trobo algun català que està allà, que porta anys i que són professionals ben considerats i dels millors considerats als equips estrangers, no? És una llàstima que això no podem tenir prop de casa i més tenint passió com tenim. Però bueno, no sé quina tecla s'ha de tocar perquè això canviés. També és veritat que és més el motorsport a Catalunya fora de Seat Esport, que també ara Cupra, que també està perdent una mica d'embranzida amb tot això, com recuperar-ho, no? És complicat. És complicat i és una llàstima. És una llàstima. Llàstima. Però des d'aquí, des de la nova mobilitat i sobretot amb Lluís Loves Cars, com a mínim intentem donar-hi veu i una mica fer l'altaveu de que sí que hi ha molt talent i molta tecnologia catalana en aquest motorsport, no? Sí, talment. Sí, podríem fer més d'un equip de Fórmula 1 a Catalunya, sense cap dubte. Demà escollim 200 currículums de catalans que estaven treballant fora i els tenim a Barcelona. Segur. Sí, segur. De fet, mira, i faig un petit... Abans de terminar, l'últim podcast que havíem fet al Lluís Loves Cars, un dels enginyers, l'enginyer principal de pista del Pedro Acosta a MotoGP és Adri Castillas de Tarragona i sempre ho havia dit, no? O sigui, ojalà, i ell competeix a Aragó, a Jerez o està en Espanya molt, o València, Catalunya, tal, no? Però és com, estic viatjant i n'hi ha molta gent catalana molt guai dins del motor, dins de MotoGP, dins de Fórmula 1, el Carles, n'hi ha molt, Ricard, n'hi ha molta gent. No, sí, hi ha molta gent, molt de nivell. Està l'Arnau Niubó, que està a BMW, està portant la part d'alemans. El Xavi és enginyer, jefe d'enginyers de Cadillac i era... Pujolà, no? No. Marcos. Xavi Marcos, que era enginyer de Leclerc a Ferrari durant 5 o 6 anys, vull dir, o més, o sigui, i després ara està jefe de... O sigui, hi ha molta gent al nivell molt alt de jerarquia i de poder i de knowledge de motorsport a fora, o sigui que quan vulgueu ens posem i fem un equip a Barcelona. Sí, estaria guai. Jo què sé, equip
Tarradellas. Farà un espatec que Déu-n'hi-do, no? HST Tarradellas. No fem Fórmula 1. Bueno, que ens enviïn un fuet, Sí, ja. No, però que realment de talent n'hi ha molt. Hi ha una xarxa, vull dir, des d'abans que deies tu, si necessites una peça doncs te la fan per demà aquí al costat, a Oxford, però en canvi a Catalunya doncs, també hi ha un teixit industrial important. Sí. L'únic que falta potser és una iniciativa empresarial interessant de dir, bueno, doncs ara invertim, ens la juguem i ho tirem endavant, no? Potser? Sí, no sé. Sí, totalment. Sí. Gent hi ha, recursos hi ha, potencial. Sempre, com dius, Catalunya sempre està considerada industrialment un buque insígnia, no? Vull dir que per què no? Per què no seguir? Aviam, Luis, seguirem apretant perquè funcioni això, no? Exacte, sí. Sí, pelearem. Pues, doncs, oye, Dani, merci per el teu temps, per aquesta xerrada. Confiem que hagis estat a gust, que jo crec que ha sigut molt maca, molt interessant també, molt divertida. I res, que vagi molt bé amb el teu projecte de Dacia, amb el Dakar i la resta perquè està el Dakar i n'hi ha 4 carreres més, 4 curses més del Rally Ride, no? Que no són tan conegudes, però que també són molt importants. El Mundial són 4, són 5 curses i una d'elles la Dakar, però que és la que és més coneguda, però sí, aquí un parell de setmanes... El Dakar acaba de passar, com qui diu, fa un mes i escaig. Ara el proper objectiu quin és, Daniel? La setmana que ve anem a Portugal, el Rally Ride Portugal. D'aquí un mes i mig a Argentina i després cap a finals d'any tenim Marroc i Abu Dhabi. Aquestes serien les 5 curses que fan al Mundial. El Mundial, sí. Que guai. Molt bé. Molt bé. Molt bé. Molts d'èxits. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. M'ho he passat molt bé. Mitja horeta distraguda. Així que... Vinga, doncs. Molt bé, merci. Una abraçada. Fins aviat. Adéu.